del migdia i amb l'únic suport dels 49 diputats del grup popular que sonava el colp mortal a Ràdio Televisió Valenciana. Quedava aprovada la llei que liquidava la ràdio i la televisió públiques que han contestat. Ricard Velasco va ser el primer gran investigador de la comunicació social valenciana i és en el seu nom que un grup d'acadèmics i de professionals de la informació i de la comunicació que hem constituït aquest col·lectiu, col·lectiu Ricard Velasco. La nostra primera tasca, el nostre primer objectiu ha sigut redactar Reset RTVB, un llibre que és una proposta de refundació, de reobertura i de replantejament de la televisió pública dels valencians, tant des del punt de vista empresarial com des del punt de vista informatiu. Reset RTVB analitza el sistema comunicatiu valencià, que està caracteritzat pel control polític, la centralització i la mancança de pluralitat informativa. A més, el País Valencià a hores d'ara no compta amb mitjans públics ni privats de caràcter autòcton i en llengua pròpia. Quan ja fa pràcticament un any que Ràdio Televisió Valenciana va ser tancada en una nit lamentable, hem pogut constatar d'una manera molt clara i contundent, i així ho expliquem a Reset RTVB, que el sector audiovisual valencià ha quedat pràcticament destruït. Cal, de manera urgent, reconstruir-lo en la mesura en què és un instrument indispensable per a la societat de la informació i del coneixement. Necessitem desenvolupar polítiques públiques de comunicació al servei de la majoria del poble, al servei de la ciutadania, i que, a més, aquestes polítiques es plantegen més enllà de les majories electorals. És a dir, cal un pacte civil i polític entre tots els valencians i les valencianes per a enfortir el nostre espai públic de comunicació i d'educació al servei de tots i totes. Reset RTVB defensa que la radiotelevisió pública és el baluard de la ciutadania enfront dels interessos que mouen els grups de comunicació privats. La radiotelevisió pública és un instrument cívic primordial en la defensa de l'estat del benestar. Per tant, seria estúpid deixar uns bons mitjans públics en mans de prevaricadors, manipuladors i inútils. En aquests moments, els valencians som els únics ciutadans europeus que no disposem d'uns mitjans de comunicació públics en una de les llengües oficials al nostre territori. Justament per això, en Reset Ràdio Televisió Valenciana proposem un pacte fundacional per crear una nova Ràdio Televisió Valenciana. Un pacte concretat en tres aspectes: institucional, empresarial i sociolaboral, i sociocultural. I que aquest pacte actuï com a garantia de que la nova Ràdio Televisió Valenciana no serà ni governamental ni partidista. Però al mateix temps ens calen unes polítiques públiques que donguin suport, que recuperin i que enforteixin el sector audiovisual privat valencià, perquè és un sector estratègic i és un sector, com en el resta dels països, que pot tenir uns beneficis econòmics, socials i culturals importants, atès que es tracta d'un sector que representa la centralitat de la innovació tecnològica i de l'anomenada economia creativa.